estat un llibre que ha estat el resultat d'un procés col·lectiu de totes les persones que hem estat participant d'alguna manera o altra a les xarxes. Només amb els títols, quan parleu d'una democràcia d'arrel, qüestions inclús de gènere, el tema del finançament i per tant l'auditoria de com es fa, què es fa, tot això són les qüestions que la gent que estem intentant transformar les nostres administracions i foragitar la corrupció d'elles són exactament aquestes mateixes lluites. Vull dir que jo llegint això deies que aquest llibre també és el decàleg d'allò que totes les administracions públiques haurien de fer. Ho relaciono amb la tasca que fem des de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, que bàsicament és visibilitzar un dels impactes més clars d'aquest model energètic injust, insostenible, que és el fet de que l'energia es tracti com un negoci, sigui una mercaderia, provoca que hi hagi gent que no tingui garantit el seu accés. És veritat que una altra cosa que ens preocupa i que depassa molt el tema merament energètic és el govern. O sigui, la governança és la paraula mainstream, però nosaltres preferim dir govern. Com es governen aquestes noves elèctriques que estem produint o creant a nivell municipal? I això ja, com podeu pensar, depassa molt al camp energètic, és a dir, que ens hem de plantejar com ens organitzem col·lectivament per prendre decisions sobre el món de l'energia. Si aconseguim que en un polígon industrial o en una comunitat de veïns hi hagi una empresa que sigui agregadora i gestora de l'energia, la necessitat de quilowatts hora al final de l'any poden disminuir un 20 o un 30%. Un dels reptes de la transició energètica és com ens adaptem als canvis que vindran. Si volem utilitzar els recursos naturals, ens haurem d'adaptar a quan tenim aquest recurs. Evidentment, les bateries, tota la tecnologia pot ser molt útil, però alhora jo crec que un dels treballs importants és adaptar-nos, i més en un context de canvi climàtic que moltes coses s'escaparan de les nostres mans, de les nostres capacitats i de la tecnologia. Muchas gracias.